El Centre Cultural Andalús de Mollet ha organitzat un esmorzar flamenc en el marc del Mes Cultural Juvenil. Els joves de l'entitat han preparat un esmorzar per a tots els socis i simpatitzants, amb què han ofert molletes d'Antequera, entre d'altres. Aquest ha sigut el tercer any que s'ha fet l'esmorzar flamenc, que s'ha anat repetint des que es va instaurar després de la pandèmia. Enguany ha estat amenitzat amb un concert del duet format per la cantant Lucía Úbeda i el professor de guitarra del centre, David Jiménez. La verdad es que, sobre todo, agradecimiento a ellos, a esa juventud que son el relevo de las entidades y que, afortunadamente, en esta entidad, en el Centro Cultural Andaluz de Mollet, pues tenemos mucha juventud que va a ser un poco la que va a seguir con toda esta trayectoria.